piratejar la web del Departament de Salut i posar-hi el logo de Donar la Cara. Vestir-nos de superhéroes per una sentada a la plaça Catalunya. Esto es justo lo que yo pensaba, que era ser activista. Puc ser voluntari amb algo, voluntari és molt ampli, però activista és més concret, no? Yo me veía más como los de Greenpeace, tengo que decirlo. Aunque fueran una canoa de esta, podemos abrirlo, ¿no? Un poco el grupo duro, ¿no? El grupo duro. El ala dura de Uber también. No, creo que vamos más por hacernos amigos. Somos activistas por nuestra acción, no es encadenada, en este caso es, ¿sí? Proyectos de contacto, hablar con periodistas, y ahí ejercemos un activismo social, a partir de nuestra implicación y en primera persona. ¿Com veus la salut mental, com veus el teu trastorn, explicat per tu mateix? Això és de molt valor, té molt valor. Sí, y además es demostrar a la sociedad que somos normales. A vegades els tilden de discapacitats, però jo a vegades pregunto quants de la societat podrien anar a la lluna pilotant un coet. Per tant, tots tenim una discapacitat o altra. Què fem? Hablar con la gente. Sensibilitzem a gent, donem la cara en mitjans de comunicació, analitzem en notícies de missatges institucionals o d'empreses o mitjans de comunicació que emeten continguts estigmatitzants, els analitzem, donem resposta. Jo la primera entrevista va ser l'octubre i jo havia acabat la formació el setembre. Passat uns dies vaig reflexionar de la importància que teníem, no? No solament parlava Montse, sinó que estava parlant Montse per un col·lectiu que representem. Era un tema de responsabilitat, també. Estamos aportando nuestro punto de vista. Y luego, los profesionales se acercaban y decían, nos hacía falta este punto de vista. La sensibilització fas aquest pas d'explicar la teva història personal, de donar quatre explicacions sobre el que t'ha passat i com has arribat a aquest punt de tenir el trastorn mental. Per a mi sempre és tender un puente a aquelles persones que jo, en mi caso, al menos donde yo me muevo y tal, muchas veces es el desconocimiento, ¿no? Lo que les lleva a tener una idea totalmente equivocada de nosotros. Y si cambiamos la mentalidad de una sola persona, todo aquest projecte ja valgut la pena. ¡Bravo!